vull aprofitar aquests primers minuts de partit per llegir-vos un poema de Miquel Martí Pol titulat Merda, ja m'he perdut. Però es pot saber qui us ha dit que xuteu a porteria tan aviat? Què ha sigut? Va, veniu, que us he de llegir això, vinga. Gol! Va, ja ho sé que hem fet gol, 1-0, ja ho sé. No, míster, que n'hem marcat un altre, en portem 2. 2? Però si us vaig dir que el primer quart d'hora era tanteig per desconcertar el rival. Doncs mira, uns agafat per marcar gols com a xurros. En marquem un cada 3 minuts, ja veuràs. 3, 2, 1... Gol! Gol! Molt bé, canalla. Molt bé. Sí, una reserva para 24. No, mejor 23, que a Vidal no viene. Messi, ¿qué fas? Reservando para cenar, esto hay que celebrarlo. Ya podríamos ir acabando, ¿no es cierto? Escuche, se fueron la reserva, boludo. Sí, ya lo sé, pero recién marcó la Atleti. Bé, per fer una mica de tranquil·litat, com us deia, el poema es titula Sempre és precari. L'equilibri dels mots. I és un dels més destacables, de Miquel Martí. Pol, no! Pol! Miquel Martí Pol! Però, on aneu? Un altre? Hosti, no pot ser. Portem 10 minuts sense marcar. Crec que ens estem relaxant massa. Hosti, que fort, ha marcat el Wood Johnson. Apostaría que en este partido marca hasta Henry. Si marco l'Henry, demà vinc amb les ovelles a l'entreno. Sí, ABL de Barcelona, sí. 50 bitllets. Quin nom? Ovelles. Sí, o posi queca, això.